Entrant més ja en detall, anem a veure com treballar la part teòrica. La part teòrica hi ha una sèrie d'afirmacions i vosaltres heu d'assenyalar si són verdaderes o falses. Però a més, disposeu d'un espai on s'ha de raonar cada resposta, en 2 o 3 files, tant si és certa com falsa. A mode d'exemple, aquí teniu 2 casos de com no s'han de lliurar. A la part superior tenim correctament, per exemple, resposta la pregunta 3 de la part teòrica, on indica que la resposta A és verdadera, la resposta B és falsa, etc. Però en el primer cas no hi ha raonament. Això, independentment de que estiguin acertades, seria una nota de 0. En el segon cas, s'indica únicament com a raonament on es pot anar a buscar una resposta. Per exemple, si l'A és verdadera, es raona dient que aquest raonament el trobaríem al mòdul 1 a l'apartat 1, 2, 2. Aquest tipus de resposta també és totalment incorrecta, també es valoraria amb una nota de 0. Així doncs, recordeu de raonar correctament les vostres respostes, basant-vos en la bibliografia estudiada. Per finalitzar, vegem com treballar la part pràctica. A més de les solucions demanades en el formulari inicial, s'ha de lliurar, com he comentat, una fulla de càlcul, un arxiu complementari, on s'han d'adjuntar tots els càlculs amb aquest arxiu. A més, dintre s'han d'incorporar totes les fórmules i explicacions. Què vol dir això? Vegem un exemple de com se tindria que resoldre. Aquí tenim un bon exemple d'un lliurament d'arxiu complementari. Es tracta d'una fulla de càlcul molt semblant a la que jo he anat penjant en els propis debats, on hi ha totes les fórmules introduïdes. Fixeu-vos, a la part inferior es veu clarament la fórmula que s'ha fet una suma. A part, escrit, hi ha tota una sèrie de comentaris que expliquen els càlculs realitzats. Per tant, ha d'incorporar totes les fórmules. Una altra forma d'incloure els comentaris és mitjançant incorporar petits comentaris que permet la fulla de càlcul a les caselles. Igualment, aquesta PAC ben realitzada incorpora totes les fórmules, de tal manera que el professor pot fer el seguiment i veure d'on surten els càlculs. Per tant, avaluar correctament la PAC. El que molts cops es lliura i no és correcte és una fulla de càlcul on s'incorporen tots els números, però realment no porten fórmules incorporades, de tal forma que és totalment impossible saber d'on surten aquells valors. Per exemple, el que no podem fer és utilitzar la fulla de càlcul per representar valors i no aportar explicacions, o representar únicament valors que hem calculat amb una calculadora i els incorporem simplement com a números. Però quan cliquem sobre la casella no veiem la fórmula que permet veure d'on surten aquells càlculs. Això és molt important, perquè independentment de que els resultats estiguin bé, en cas de que no estigui fet amb un format correcte, tal com hem esmentat, la valoració pot ser nul·la. Així doncs, explicat tots aquests casos concrets i exemples, esperem que els vostres lliuraments siguin totalment correctes i no hi hagi ningú problema. En tot cas, si teniu més dubtes, no dubteu en posar-vos en contacte amb mi.